L'ONG Ajuda Directa promou un seguit de trobades entre els alumnes de 5è, 6è i els primers cursos d'ESO per fomentar entre els més joves valors com la cooperació i la solidaritat. Un projecte a llarg termini per fomentar un canvi d'actituds i organitzar a les aules treballs en equip. D'aquest projecte n'han de sortir petites accions dirigides a les persones de l'entorn més pròxim que ho necessitin. I volem intentar anar sembrant unes llavors que facin canviar una miqueta al món, sobretot a la joventut, i a la joventut des de molt avall. Per això presentem aquest nou projecte, que és un projecte, ja dic, que és molt ambiciós, és per llarg plaç. Hi ha una necessitat de fomentar una mica els valors i de fomentar una mica l'ajudar-nos els uns als altres. Des del 2010, Ajuda Directa ha impulsat i participat en projectes solidaris a Haití, Guinea, Conakry i Sri Lanka. També en programes d'ocupació entre els joves i d'ajuts a l'alimentació per a més de 30 famílies a tot el Vallès. Ara proposa aquest nou repte als joves alumnes i plantar una llavor per a un futur més humanitari.